Porten aproximadament un any practicant aquest repertori, 17 cançons dividides en dos grans blocs, un primer bloc dedicat a la música religiosa i un segon bloc a música popular en el que s'incorporava una petita coreografia i alguns elements escènics. Acompanyant les 40 veus, David Gómez li donava el seu toc en piano. El cor infantil Amics de la Unió neix l'any 1996 amb el projecte de crear una escola de música amb tots els paràmetres d'una escola moderna, combinant l'ensenyament musical amb el cant coral. Actualment la formen 300 veus amb 7 corals diferents. Durant aquests 13 anys, la coral ha participat en diversos festivals internacionals com a Holanda o França i ha obtingut diversos premis. L'any passat van enregistrar el 5è dels seus discos dedicat a la música Shelley, Música del Cel. Josep Vila, director de la coral, ens fa una valoració d'aquests anys. Bueno, doncs la valoració per part nostra dels que hi estem treballant és molt positiva, estem molt contents de la feina que fem, de la resposta que tenim per part de tota la societat a nivell de Granollers, també per part dels alumnes, que la veritat és que cada vegada són més. Per part nostra la valoració no pot ser res més que positiva. Un acte digne de cloenda del festival d'enguany que va omplir una vegada més el Centre Cultural de Gom a Gom amb una gran varietat de públic.